Adéu, Roger! Joan! Ei, què tal? Com estàs, Lourdes? Mítel! Què passa, Richie? Mítel! ¿Los conoces a todos? Esclar, una mira que en Barça. Els seguidors són com la meva família. Mira! Dorotea! Bueno, de fet, m'invento els noms. Algun n'encertaré, suposo. Ets un mite, míster. Celebrem una cervesete. Andrés, on vas amb la samarreta al revés? No és la camiseta. Lo que se ha girado es mi cuello. És una abraçada que li he fet abans. Con el subidón que llevo, voy a hacer mi discurso en catalán. No et precipitis. Pensa que només portes 14 anys a Catalunya. Què penses dir? Si a Déu placent pot ésser que jo, més que vivent miserable, si envergonyit, vinga l'amor sobre mi, qui és lo darrer remei de tots los mals. Hòstia, quin català més raro. Celebrem una cervesete. És d'un tal Joan Martorell. Creo que no era futbolista. No sé, Andrés. Potser hauries de provar amb un crit més popular, com per exemple... Ziga-zaga! Deixa-m'hi córrer. Una cervesete? Va, deixa't estar les cervesetes. Cervesetes que prendràs mal. No, si no és per mi, són per la queca. Té, guapa! Quina farra s'està fotent la palla, eh? Va, pujant la música! Vinga! Hosti, míster, t'estimem molt, però no pot ser una altra cosa. Dóna el puto Coldplay. Un segon, a veure què tinc per aquí. Coldplay... Mira, tinc un de Lluís Llach, versionant Coldplay. El poso o què? Què passa ara? Per què ens aturem? És un control de los Mossos d'Esquadra. Nos han multado por exceso de velocidad. ¿Exceso de velocidad? Sí. Pues sí, mos fan bofar.